Bon dia i benvinguts al canal d'Orange Store. Mireu, avui sortirem amb el Gerard, que ens ensenyarà un parell de corriols molt famosos al Maresme. Un és l'Anti29 i l'altre és el Dragon Khan. I també li farem una petita entrevista, a veure què ens explica, com pensa i com porta la bicicleta elèctrica. Nosaltres sortirem a la nostra Focus i bé, esperem que no plogui, que està una mica ennuvolat, i gaudirem un dia més d'aquest meravellós esport de la BTT al Maresme. Això sí, abans, uns pipis i unes caques aquí de la nostra amigueta Mimi. Mimi, saluda a la càmera. Primeres obligacions i després la bici, és el que hi ha. Vinga. Vinga. Moments de sostracció de la càmera del Gerard, que s'ha enfilat cap amunt amb la bateria. Diu que té poca, però va tirant i tirant i tirant. Ara pugem a Torrassa i a veure si podem fer una entrevista al senyor Gerard. Gerard Romero, tio. Segona entrevista al meu canal. ¡Qué cabrón! Entrevistas simultáneas y no preparadas. Gerard Romero, ¿no? Sánchez Romero. Bueno, sí que te l'has preparat malament, xaval. Però el Romero sí que el tens. El segon. Veus, tio? El segon. Avui el porto a la Torrassa. Ja va cascat i ara baixarem pel Dragon Khan, que no l'ha fet mai. M'agrada perquè Pillarà. ets entrevistat i editor. Seràs Clar, editor sí. del vídeo. Bueno, no sé editar molts vídeos, però bueno, és igual. Faré una quarta pega d'aquells que vaig fer Per tapear una miqueta de música i arreando. i... Hòstia, alguna promoció, no? Els que vinguin al càmping, no? 5% Se descompta, no? Els que vinguin per... Ficar me gusta. Me gusta. Like. Posarem aquí el link aquí a baix, tio. Mar o muntanya, tio? Mar o muntanya? Muntanya. Mira, a mi m'agrada el Gerard, tio, perquè la tenacitat que tens, tio. La tenacitat. És igual, independentment de la bateria o no bateria, tu surts i això, tio... Sí. Lògicament el teu ritme no el puc seguir. No, però... Amb aquesta bici però, faig però, molt no, més. però no et quedes a casa, tio, i no dius... Bueno, una vegada sí que em vas dir, avui no sé què... Però deberia ser algunes coses fortes, algú... Bueno, o les nenes o qualsevol cosa. La Torrassa del Moro, Bueno, tio, moltes gràcies Que ens queden 22 quilòmetres, 21, 22 quilòmetres. Ara farem el Dragon Khan, que l'ensenyarem i a tope, tio. Visca Càmping Vilallonga de Ter, nen. Vamos! Anti29, a tope. I tot! Fixeu-vos amb la tele